Fet a Sant Feliu és el diari digital de Sant Feliu de Llobregat. Publiquem més de 750 notícies l'any i tenim un fons de més de 20.000 fotografies a les nostres galeries. Som una cooperativa de més de 160 socis. Seguim renovant-nos i ara estrenem una nova web, amb un disseny més fàcil, accessible i adaptable a tots els dispositius. Per fer-ho possible et necessitem. Nova web, nova imatge i noves experiències, que tu pots fer possible col·laborant en el nostre micromecenatge. Trobaràs més informació al web de Fet a Sant Feliu.